Crec que són 14, 14 les dones que han mort a mans dels seus companys, dels seus amantíssims esposos durant aquest any a Catalunya. 14 dones que passaran ignorades, oblidades durant aquesta campanya. Molt pocs partits estan fent alguna defensa a favor de la dona. Aquest és el trist reflex de la violència masclista, la pitjor imatge de la societat, però les retallades ens estan afectant a les dones doblement en tots els àmbits de les retallades. Ens estan retallant el benestar social, ens estan retallant l'educació, la sanitat, la cura dels avis, dels malalts, dels disminuïts, i tots aquests retallades recauran, tots aquests serveis recauran en les dones. També les dones són les doblement afectades en aquestes retallades per ser treballadores en aquests ambients, i a més no només això, ens estan retallant també els drets a decidir el nostre propi cos i el nostre futur. I per tot això, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa, especialment el grup de dones, hem firmat un manifest per fer públic el dia 25 de novembre, que és el dia que commemorem el Dia de la Violència Masclista. Com que cauran eleccions, nosaltres adelantem aquest dia i el celebrarem durant tota la setmana. Tal com ha explicat la Débora, estem en una societat absolutament desigual, una societat encara dominada pel masclisme, i davant d'això s'hi poden fer dues coses. Una, no fer res i deixar tranquil·lament que sigui el masclisme el que estigui impregnant totes les capes de la societat, i per tant la dona la que pateix més les conseqüències d'aquesta no política. Però hi ha una altra manera, que és apostar per polítiques concretes que lluitin contra aquesta situació i que intentin arribar a uns límits d'igualtat que siguin tolerables per a la nostra societat. Nosaltres aquest límit és el 50-50, i per això el que estem defensant és una política a tots els nivells que ens deixi una societat que sigui el 50-50. 50-50 en drets, 50-50 en economia, 50-50 en repartiment del treball, 50-50 en el treball de la llar, en la cuida dels fills, en la cuida de les persones. Nosaltres creiem que s'ha de crear un observatori nacional sobre la violència masclista, i sobretot que s'ha de dotar de recursos perquè aquest observatori pugui ser efectiu. Voldria recordar que quan el govern d'Esquerres estava en el govern, hi havia un programa d'atenció contra la violència masclista, que va ser una de les primeres coses que el govern de Convergència i Unió va eliminar amb l'excusa de dir que no calia un programa perquè això ja s'incluïa a dins de totes les propostes que tenien ells. És evident que en aquests moments la desatenció a les víctimes de la violència masclista és, lamentablement, superior, perquè no hi ha un programa específic que estigui treballant per elles. No hi ha una dotació específica que permeti, per exemple, aquest observatori que nosaltres estem dient. Creiem que Convergència i Unió no té en el seu programa previst que hi hagi desigualtat entre homes i dones en aquest país, i per tant que es faci res per treballar per evitar-la. Nosaltres sí que l'hi tenim, i nosaltres evidentment defensarem que aquesta igualtat es pugui produir amb mesures concretes. I per això jo crec que, sense cap tipus de pudor, em permeto demanar el vot de les dones, perquè nosaltres sí que som un partit que pensa en les dones, perquè som un partit format per homes i dones que pretenem ser iguals en tots els nivells.